Aquests joves que veieu són els participants de la 14a edició del projecte Rossinyol, una iniciativa de voluntariat que enguany connecta 10 alumnes de la Universitat de Girona amb 10 estudiants de secundària que han arribat fa poc a la Garrotxa. Avui dos d'ells ens acompanyen a la finestra, són en Marc Romero i la Francesca Alexandra Cortés. Què tal? Benvinguts. Gràcies. Mentor i mentorada d'aquest projecte Rossinyol. Comencem per conèixer-vos una miqueta, si us sembla, Marc. A tall de presentació, tu vius a Olot, què estudies, quants anys tens? Jo tinc 18 anys, estudio d'educació primària a Girona, a la Universitat de Girona. Llavors, estudio primària perquè m'agrada molt el contacte amb els nens. Trobo que és ideal aprendre valors i també doncs, aprendre valors a través d'aquest projecte per conèixer una nova persona i, en aquest cas, nouvinguda en el nostre país. De fet, la Francesca Alexandra, has venido de Perú. ¿Cuánto hace que estás en la ciudad? ¿A qué instituto vas? Cuéntanos un poco. Vengo ya hace 5 meses acá y estoy en el Instituto Mazacopa y tengo 13 años. ¿Per què us vau apuntar? ¿Com vau conèixer, descobrir aquest projecte Rossinyol? Bé, jo estava a classe a les 11:30 del matí i va arribar doncs, una noia, que era la Núria Mestres, que és l'encarregada doncs, del projecte Rossinyol a presentar-los als estudiants de la universitat. I ens va presentar el projecte i al principi era com una cosa molt estranya, perquè vaig pensar, ostres, això exactament què serà, no? Però després el professor que hi havia en aquell moment de tecnologia ens va dir, ostres, jo vaig fer-ho i apunteu-vos-hi que val la pena i aprens molts de valors i com a persona també creixes, saps? I va dir, doncs, per què no? De fet, és això que comentaves abans, tu com a estudiant de magisteri de primària, doncs és això d'estar en contacte també amb els nens i amb els joves, no? Sí, sí, sí. Alexandra, ¿cómo descubriste esta oportunidad? Era un martes por la mañana. Recordáis el día y todo, ¿eh? Estaba en el aula de acogida. Mi profesora me dijo que fuimos yo y mis amigas seleccionadas por el proyecto y que si decidiéramos aceptarlo. Y le dije que sí. ¿Dijiste que sí enseguida? Sí. ¿Qué pensaste que te podía aportar? Que aprendiera más el catalán y pudiera conocer más de acá. Anem a conèixer com es porta a terme aquest voluntariat, perquè és important, és una tasca voluntària per part teva, Marc, i de 9 joves més de la Universitat de Girona. Ets el mentor, seria una mica el títol. Quina és la teva funció? La meva funció és quedar cada setmana amb la Francesca durant entre 2 i 3 hores i fer activitats amb ella, per exemple, anar a passejar pel centre d'Olot o anar a parlar a fores, o un dia anar a muntar un burro, o bueno, fer activitats amb ella perquè conegui l'entorn, ja que ella, com hem dit abans, és nouvinguda, i perquè conegui l'entorn i se senti com a casa seva, sobretot. Per tant, d'alguna manera, hi ha un cert compromís, no?, de que us aneu trobant periòdicament. Sí, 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 per tal que aquesta integració social, lingüística i cultural es faci efectiva. Com han anat les primeres quedades, com han ido els primers dies? Fa res, un mes que ha arrencat tot això d'aquesta 14a edició del projecte Rossinyol. Expliqueu-nos què heu fet, què havies hecho hasta ahora. El primer dia, jo he de dir que no tenia cap popularitat a l'hora de parlar amb ell, encara que no la coneixés, perquè estava bastant obert i m'és igual. I llavors, el primer dia li vaig fer com una mena de cacera al tresor per aquí a Olot, i unes hores abans vaig anar posant enganxines a diferents llocs de la ciutat, com podia ser la Casa Solà Morales, el Drac, les diferents esglésies com Altura, l'Hospici, i llavors un cop allà li explicava una mica la història del lloc, i anàvem a dintre, el Drac vam entrar a veure la llibreria. Llavors, el primer dia va ser una mica perquè coneixés la ciutat per dins. Caray, y a fons. Entonces desde el primer día ya Marc currándoselo a tope, ¿no? Sí. ¿Qué te pareció cuando lo conociste? ¿Te sorprendió este juego de pruebas para descubrir Olot? Sí, era una persona cuando lo vi, sí, era una buena persona y sabría que iba a aprender más del catalán. Llavors, el segon dia el que vam fer va ser anar a la Gossera, de Terra Viva, i vam pensar doncs, amb altres mentors de fer-ho junts, concretament amb un mentor més, i vam anar doncs, a passejar pel voltant d'Olot, a la zona del Pla d'Àlic, perquè conegués també Olot, des de les afores, en aquest cas.
Ja has pensat, Marc, altres activitats per fer amb la Francesca perquè conegui Olot, que al final també és una mica l'objectiu? Sí, vaig pensar de portar-la a veure la cavalcada de Reis. Al seu país també tenen els Reis, però el que és les cavalcades no ho celebren. Llavors vaig trobar per tu doncs, de portar-la a veure-ho, perquè concretament la d'Olot també és especial, una de les millors d'aquí del nostre país. Aquest cap de setmana, molt bé. De hecho, Francesca, llevas 6 meses casi aquí en Olot. ¿Qué te parece la ciudad, la comarca y un poco la acogida que se te ha dado? Me parecía muy bonito porque no tanto es así como mi país que hay acá y pues me ha agradado mucho. Aprendre la llengua, de fet, aprender català també és un dels objectius que t'has marcat, no? Un poc amb l'ajuda d'este voluntariat. Sí. De fet, quan vam anar la setmana passada a la Fira de Nadal, vaig aprofitar de portar-la a veure el pessebre de Can Trinxeria. I llavors el pessebre, el que hi ha és hi ha el pessebre, muntatge, perquè és fixa, i llavors a baix hi ha com una mena de cartolines on hi ha com una mena d'ombres i una descripció de cada un dels personatges que hi ha en el pessebre, no? Són típics d'aquí. I el que li feia fer era que busqués l'ombra, identifiquem-lo, li deia, i ara llegeix-m'ho en català i entén-ho, què vol dir, i m'ho dius en castellà. I què tal, com ho fui? Bé, va conèixer el que venia. La Verge d'Altura. Sí. De fet, és important, Marc, d'alguna manera, que aquests joves com la Francesca tinguin un acompanyament d'una persona jove també, no? Aquest intercanvi que hi ha, en certa manera. Sí, que se li fes més fàcil doncs, l'entrada aquí al país. Y de fet també podrien dir que hi ha un cert intercanvi, no? Tu també puedes contarle a ell coses sobre tu país i comparar un poc. És així, heu compartit, heu posat una mica en comú el que tenen en comú Olot i Lima, en este cas, no? Vienes és la ciutat on vivia. Bueno, jo el que li he preguntat és molt sobre la cultura i sobre el menjar, perquè m'agrada molt el menjar dels altres països. La gastronomia dels altres països. I el que sí, un dia m'explicava menjars típics d'allà. Així algun dia segur que fareu algun taller de cuina o algun sopar, potser no? Sí. Sí, pot ser. Quin objectiu et marques, Marc, amb aquest projecte, amb aquest voluntariat, aquest acompanyament amb la Francesca? L'objectiu que em marco és que es faci d'Olot la seva ciutat, sí? Sobretot, que se la senti seva. I tu, Francesca? Aprendre el català. Aprendre el català. Molt bé, doncs esperem que aconseguiu els vostres objectius amb aquest projecte tan bonic. De fet, també pot servir perquè neixi entre vosaltres, que ja es nota que ja hi és aquesta connexió, aquesta amistat, no? Creieu que això pot ser així? Sí, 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 pot ser. Doncs molta sort a tots dos, Marc Romero, Alexandra Francesca Cortés, gràcies per ser aquí avui i que vagi molt bé. Merci.